Els municipis de les Terres de l'Ebre es preparen per a l'arribada de turistes aquesta Setmana Santa, sobretot de visitants de l'àrea metropolitana que han passat molts mesos sense sortir de la ciutat i ara busquen una destinació poc massificada com l'Ebre, amb una àmplia oferta d'activitats i espais naturals. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dijous 1 d'abril. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'Ajuntament de Morella prepara diferents actuacions per al segon semestre del 2021, entre d'altres la renovació integral del carrer Zaporta amb un pressupost de 110.000 euros i el tram pendent del portal de Forcall al costat del carrer de la Muralla i el mateix portal d'eixida de la ciutat. La venda de l'Abadejo es manté al mercat de Tortosa. Els venedors asseguren que, tot i l'actual situació derivada de la pandèmia, en aquests dies de Setmana Santa, que és quan més se'n compra, s'han pogut mantindre les ventes. La sala d'exposicions Tomàs Riba de Queretes acull aquests dies una nova mostra que repassa els 15 anys del mercat medieval de Queretes i de la Fira del Vi, una de les fires més importants del Matarranya i que més gent atrau any rere any. Fins al pròxim 4 d'abril, el camp del Cerrito de Vilafranca acollirà el primer campus de futbol de Pasqua. L'activitat ha estat organitzada pel Club de Futbol de Vilafranca i, tot i que és el primer any que es fa, compta amb quasi 50 xiquets i xiquetes de la comarca. Les empreses turístiques i els allotjaments de les Terres de l'Ebre preveuen una gran afluència de turistes aquesta Setmana Santa. L'àmplia oferta d'activitats, els extensos espais naturals i una destinació poc massificada són els principals atractius pels visitants de l'àrea metropolitana que han passat molts mesos sense sortir de la ciutat. A poblacions com la Ràpita, els hotels ja registren un 95% d'ocupació i activitats com les rutes per la badia dels Alfacs o el lloguer de petites embarcacions són les preferides pels visitants. Josep Caparrós és l'alcalde de la Ràpita. Per part de l'Ajuntament, per part de la Regidoria de Turisme i també en la col·laboració de l'Estació Nàutica, en definitiva, en tot l'empresariat rapitenc, el que s'està preparant és tota l'oferta que habitualment hi ha a Pasqua aquí al nostre municipi, oferta gastronòmica, oferta d'activitats a la natura, oferta d'activitats nàutiques. Tortosa és sinònim de Setmana Santa i enguany, malgrat que no desfilaran els passos de les diferents confraries religioses, molts turistes volen descobrir el seu patrimoni històric i espais com el Parc Natural dels Ports. L'alcaldessa Meritxell Roger també confirma les bones perspectives. Hem tingut moltes reserves a nivell de l'hostaleria, de l'hoteleria, i per tant el sector està bastant content de com sembla que seran aquests dies. De fet, ja des del diumenge de Rams que veiem que pels carrers hi ha molta gent descobrint el nostre patrimoni, per tant molt contents perquè això vol dir que hi ha confiança i que la gent té ganes de conèixer Tortosa. I és que com l'estiu passat, les Terres de l'Ebre són una de les destinacions estrella en temps de pandèmia. A poca distància de Barcelona, els visitants troben zones naturals i poca massificació turística, just el que es necessita després de molts mesos sense sortir de la ciutat. L'Ajuntament de Morella prepara la renovació urbana del portal de Forcall i el carrer Zaporta. A més de la renovació del paviment majoritàriament de pedra, es renovaran les conduccions d'aigua i infraestructures soterrades. Les actuacions compten amb un pressupost de més de 47.000 euros i 109.000 euros respectivament. L'Ajuntament de Morella s'acollirà a la segona ronda del Pla 135 de la Diputació de Castelló per actuar a la zona del portal de Forcall, una intersecció molt transitada tant per veïns com per vehicles. Aquesta ajuda cobrirà el cost dels treballs pressupostats en 45.000 euros i permetrà actuar en aquesta zona on s'ajunten el portal de Forcall i el carrer de la Muralla, un punt en el que s'ha quedat un espai que es troba en molt mal estat. La Diputació de Castelló ha tret com uns segons Pla 135, vale? Més menys que els habituals, però que bueno, tindrà un pressupost del voltant de 48.000 euros, un pressupost que se mos adequa molt per a fer aquesta obra que ja teníem pendent de fa temps i que ja teníem pensada fa temps des de l'Ajuntament, no?
se tracta d'arreglar aquest trosset, així només entrar al portal, un trosset que no se va arreglar quan se va arreglar la part dalt de la, diguem, de la Porta Forcall, de la plaça Porta Forcall, ni que se va quedar també pendent quan se va arreglar el tram de la Murà hasta la Porta Sant Mateu, no? Així es realitzarà un empedrat similar al que es pot ja fer al sortir pel portal en direcció al barri de la Puritat. Després del resfaltatge que es va realitzar al carrer de la Muralla, aquest punt que també dona accés a l'Hort del Baró quedava com l'única zona per arreglar. És un tram que se necessita arreglar perquè està molt malament. Se va a fer tot de pedra i se va a desentar i se va posar a fer un espai molt atractiu com correspon a este portal de la Porta Forcall que tenim ací detrás. Aquesta actuació es realitzarà durant el tercer quartrimestre de l'any, una vegada passat l'estiu. Les ajudes del Pla 135 encara s'han d'adjudicar. De moment se presentarà, tinc així la convocatòria de les ajudes, se presentarà el projecte i suposem que en uns mesos, ja una vegada passa l'estiu. Aquesta obra serà financiada amb l'ajuda de la segona ronda del Pla 135 de la Diputació. En la primera línia s'actuarà al carrer Zaporta com estava previst, uns treballs que també comptaran amb diners del Pla Arro per a completar un pressupost de 120.000 euros. Ja que parlem del Pla 135 de la Diputació, pot anar paral·lela a l'arreglament que ja ho vam anunciar en el seu dia del carrer Zaporta. Eixa és una obra que també entra en els Pla 135, els que són habituals en la Diputació, i que també se pagarà mitjançant el programa Arrua, que ja té un pressupost de 120.000 euros. També pues, en la recta final de l'any començarem aquelles obres, una vegada passa l'estiu, i en les properes setmanes tenim pensat ja reunir-nos amb els veïns del carrer Zaporta per a comunicar-los quina va ser l'actuació. Morella s'acollirà al present 35 per a fer front a aquestes actuacions de millora urbana de la ciutat. A Vilafranca han aprofitat els mesos de confinament quan no es podien fer celebracions a les esglésies per a restaurar els dos altars de la parròquia Santa Maria Magdalena. El restaurador Miguel Ángel Barreda, que també va treballar en el de la Verge del Carme, ha estat l'encarregat de dur a terme aquests treballs. El restaurador de patrimoni artístic Miguel Ángel Barreda ha dut a terme treballs de conservació i neteja a les taules de dos altars de la parròquia Santa Maria Magdalena de Vilafranca. El segon d'ells, el de la Verge del Roser, ha finalitzat recentment i l'any 2020 va treballar en el de la Verge del Carme. Es tracta d'altars construïts després de la Guerra Civil Espanyola i que amb el pas del temps necessitaven ser restaurats. Ha sigut una labor de conservació, que realment les taules, claro, n'hi ha que tindre en compte que estan fetes en l'any 42, per la qual és vellès el que tenen, són molts anys. No és que estiguin maltratades, esta del Roser tenia un poquet més de problemes per les filtracions d'aigua que hi ha en l'església, que li havia provocat molt més danys en policromia. Després, el que és el conjunt de la talla, del treball de fusta, estava prou bé. Estava un poc afectat pel fet de que tota l'església en conjunt tenia una tarima de fusta, la qual provoca molts problemes d'insectes, de xilòfecs. Però al ser la fusta prou bona, es conservava en prou bon estat de... presentava un bon estat de conservació, no estava molt, molt deteriorada encara. Els treballs els ha realitzat Miguel Ángel Barreda amb la col·laboració de la parròquia, per tal de consolidar dos altars en els que als seus retaules figuren sants i santes importants del culte vilafranquí. Així, a l'altar de la Verge del Roser també es troben les imatges de Santa Llúcia i Sant Blai, mentre que al de la Verge del Carme l'acompanyen Sant Josep i Sant Antoni Abat. És un treball un poc altruista per ser una cosa per al poble, però realment també va ser la parròquia la que té un poc d'interès en mantenir tot el que és el conjunt de patrimonial d'ella. O sigui que realment va ser un poc consensuat la forma també d'intentar mantenir totes aquestes coses, tot el volum, degut a que és una parròquia que la veritat és que té una part molt considerable, sobretot de patrimoni immoble. L'immoble és preciós pel fet de ser una de les parròquies històriques importants que ostenta el títol de Vic, però després té un conjunt de patrimoni immoble. En la postguerra, per exemple, té molta obra de prou qualitat, per lo que és la zona i tot. Les feines als altars ja s'encetaven l'any anterior, ja que el restaurador es troba actualment vivint a Vilafranca. El fet de no comptar amb celebracions a l'església en aquest període de l'any passat es va tindre en compte per fer els treballs.
L'any passat, per aquestes fetges, aproximadament, després del tot el jaleo del confinament, també he aprofitat el moment en el qual estem per ací pel poble, estic fent una vida més contínua ací en el poble. Entonces ha sigut un moment oportú per a poder treballar estos altars. Estos altars ja es van fer en la seva època per a que els rectors pogueren fer les celebracions de cara al públic, aprofitant les capelles laterals de l'església Santa Maria Magdalena. Una època després del conflicte bèl·lic i en el que l'Església Catòlica a nivell global va anar introduint novetats respecte a la celebració de les misses. El rector que va haver en la postguerra sí, en Vilafranca era un poc avançat en tema litúrgia i ell tant l'altar major com estos laterals es va fer un poc en la idea de que no foren escrits al mur, sinó que foren que es poguera utilitzar per dir missa en el ritu actual, o sea, de front a la gent. Claro, a partir del concili s'elimina el que hi ha altars laterals, perquè l'Església concentra tot en el altar major i, com a molt, una capilla lateral, que sol ser la de la comunió. Miguel Ángel Barreda, un restaurador de patrimoni vilafranquí que, a banda de col·laborar habitualment en tot allò referent amb la vida de la parròquia, també ha aprofitat aquesta etapa marcada per la pandèmia de la Covid-19 per dur endavant aquestes millores de conservació del patrimoni de l'Església de Vilafranca. I seguim parlant de Vilafranca perquè aquesta setmana ha acollit una taula rodona sota el títol Les professionals de quilòmetre zero, una activitat dirigida a l'alumnat de l'IES Vilafranca que ha pogut parlar i conèixer les experiències de diferents dones triomfadores i empoderades del territori. La pandèmia de la Covid-19 ha contribuït a que un espai com el poliesportiu de Vilafranca comenci els darrers dies a albergar activitats culturals per les seues dimensions i l'espai que ofereix. Així, l'IES Vilafranca organitzava aquesta setmana una taula rodona amb el títol Les professionals de quilòmetre zero, qui en la qual intervenien Sílvia Colom, alcaldessa de Vilafranca, Aroa Fabregat, enginyera industrial electrònica i automàtica, Mònica Gasulla, cinturana directora de Cajamar de Vilafranca, i Noes Pechovierto, natural de la Mata i directora de la residència de la gent gran de Cantavieja. Un acte en el qual les participants van parlar de la seva trajectòria, estudis, oportunitats de treball, lloc on desenvolupa la seva feina, entre altres qüestions. L'acte també va comptar amb un apartat musical a càrrec de les alumnes Noa Onrubia i Ainhoa Martínez de segon d'ESO, que actuarien acompanyades de la professora de música de l'IES Vilafranca, Sara García. Aroa Fabregat, de pares vilafranquins però nascuda i criada a Madrid, s'ha instal·lat des de fa un temps a Vilafranca, on viu i teletreballa. Aroa, al igual que les seues companyes de taula rodona, va explicar la seva experiència als alumnes i professors assistents que omplien les graderies del poliesportiu. Yo siempre he vivido en Madrid, pero he pasado veranos enteros aquí en el pueblo, temporadas siempre que he podido, periodos de estudio que podía permitirnos estar aquí, pues siempre he intentado escaparme aquí. Y con todo esto de la modalidad de teletrabajo vi la oportunidad de poder desarrollar mi carrera en Vilafranca y la verdad que encontré una empresa que me dio esta oportunidad y no me lo pensé dos veces de venirme aquí a trabajar. Aquesta vilafranquina vinguda des de Madrid reconeix que és convenient crear rutines per adaptar-se millor al teletreball, tenint en compte que es passen moltes hores a casa i que és important dedicar espais diferents per a cadascuna de les activitats. Al principio es un poco complicado, te tienes que establecer rutinas que te obliguen a hacer cosas distintas, como por ejemplo espacios de trabajo distintos a donde comes o donde duermes, y sobre todo, pues eso, por la mañana hacer una rutina como si te fueses a la oficina, vestirte, cambiarte, ducharte, como si tuvieses que salir de casa. Y luego cuando acabas lo mismo, pues igual que cuando sales de la oficina, pues salir de casa, dar un paseo, estar un ratito al aire e intentar desconectar un poco de tu cubículo de trabajo. Y es la única manera que puedes separar una cosa de la otra, si no la verdad que entras en un bucle. Que durante la pandemia fue un poco complicado esta cosa porque al final pasas el mismo tiempo, o sea, tu tiempo está distribuido en tu casa, en tu trabajo, en el mismo lugar y la verdad que es un poquito complicado, pero bueno, lo mejor es establecerte una rutina como si fueras a la oficina. Canviar Madrid per Vilafranca ha estat un repte important per Aroa Fabregat, destacant que tots els llocs hi havia avantatges i dificultats, si bé les persones s'acaben acostumbrant a qualsevol situació. Creo que es un poco saber disfrutar del sitio en el que estás viviendo. Es verdad que Madrid tiene muchos inconvenientes, tipo la distancia al lugar de trabajo, todo lo del tema de los atascos,
Yo, para desplazarme a mi lugar de trabajo, tardaba una media de 1 hora y media, de ida y otra de vuelta. Eso tienes que sumarle 3 horas a tu jornada laboral. Eso son un inconveniente muy grande. Como ventajas, pues es verdad que Madrid ofrece, pues yo sé, una diversidad cultural, una serie de opciones de ocio, que a lo mejor pues aquí no están siempre. Y bueno, también es verdad que durante la pandemia pues ha sido más complicado hacer nada. Aroa també va voler animar les joves estudiants de l'IES Vilafranca a que no tinguin por davant d'estudiar opcions com la que va triar ella i que fugisquen dels estereotips que poden vincular algunes feines més cap al gènere masculí. En primer lugar, que no tengan miedo, que en realidad muchas veces los estereotipos son más los que nosotros concebimos que los que son realmente. Sí que es verdad que a lo mejor has tenido que escuchar cientos comentarios a lo largo de tu vida diciendo que no es una carrera típica para ti o que a lo mejor no serás tan válida como a lo mejor otro chico porque ellos tienen una mente más científica, pero eso son pequeñas barreras que también tienes que luchar día a día. En el fondo, pues animarlas de que hay muchas opciones, hay muchas salidas, te da mucha versatilidad este tipo de formación, de elegir el tipo de trabajo que eliges, el lugar donde trabajar, te permite viajar, te permite hacer muchas cosas y que luego cuando estás inmerso en los estudios o en la hora del trabajo, al final eres un estudiante o un trabajador más. Una interesant conferència en què l'alcaldessa de Vilafranca, Sílvia Colom, va agrair al professorat i direcció de l'IES Vilafranca la gran oportunitat que significa el fet de transmetre a la gent jove les seues sensacions davant de càrrecs i feines que els professionals quilòmetre zero estan desenvolupant en la zona. La tradició de fer les mones a casa es recupera després d'un any de pandèmia. A Aldover, les famílies s'han tornat a reunir per a fer aquest dolç tradicional de Setmana Santa a casa i portar-les a coure al forn del municipi. Amb mascareta, 3 generacions s'han pogut trobar per poder seguir amb aquesta tradició que es va veure interrompuda a la Setmana Santa de l'any passat. A les 7 del matí, 3 generacions de la família Mandela del Dover s'han tornat a trobar per fer les mones de Pasqua. L'any passat no ho van poder fer pel confinament domiciliari i enguany la il·lusió ha estat un dels ingredients principals. Amb lleganyes als ulls s'han posat en marxa per poder començar a donar forma a la pasta i fer mones de xocolata, confitura i fins i tot codonyat. Enlloràvem una mica, no?, perquè això sempre ha sigut una tradició familiar. Tot i que enguany, per culpa de la pandèmia i del Covid, ens hem de ficar mascaretes, doncs estem aquí totes reunides, prolongant la tradició de les mones. Un ritual previ a Setmana Santa que està arrelat a les famílies ebrenques i tot s'aprèn de generació en generació. Entre rialles i conversacions familiars es couen el dolç tradicional que es menjaran els propers dies. Un cop s'ha acabat la pasta, com en una processó, es porten al forn del pa del poble. O sigui, bueno, mira, per fer una mica festa a la gent i que puguen coure una miqueta, que els hi fa gràcia. Una tradició que recupera tímidament per la por de la pandèmia, però que no es deixarà perdre pel coronavirus. I així la recepta secreta de la mona, que és diferent a cada casa, es podrà passar de generació en generació. El mercat de Tortosa és un referent per a la compra de l'abadejo. Els dies de Setmana Santa és quan més se'n compra i els venedors asseguren que, tot i la pandèmia, s'han mantingut les vendes. La tradició marca que durant la Setmana Santa se menja abadejo. Estes setmanes la compra d'este peix s'ha concentrat al mercat de Tortosa, on hi ha 3 parades que el venen. Tot i la pandèmia, la venda d'abadejo s'ha mantingut. Bé, les ventes, quan entrem a la Setmana Santa, la gent se'n recorda l'última hora de vindre a buscar el bacallà. Hi ha gent que és més previsora i ja l'ha comprat la setmana anterior. Però bueno, tot i que la tradició es perd una mica, esta setmana la gent sempre cuina bacallà a casa. La tradició, pues, bueno, és molt ancestral, no? No menja peix els divendres, llavors aquí és una terra que és molt de bacallà, molt de badejo, és molt consumit durant la resta de l'any i aquí pues, ara s'accentua encara més. Es va venent bastant de bacallà, el ser Setmana Santa és molt tradicional aquí a Tortosa, tot i així, bueno, podríem dir que de bacallà aquí i a les nostres terres se ven durant tot l'any. El mercat de Tortosa concentra estos dies de Setmana Santa tortosins i també veïns d'altres pobles per a comprar badejo. Els divendres sants ho respecto, sí. A mi m'agrada, sempre que vaig aquí a Tortosa m'agrada vindre comprant. I també de gent que viu fora durant l'any i aprofita les vacances per comprar productes típics. Bueno, nosaltres vivim fora, sempre que venim aquí a Tortosa, venim aquí al mercat a comprar el bacallà, perquè està molt bo i és una cosa típica d'aquí.
Aprofitant la Setmana Santa, l'Ajuntament de Tortosa, en el marc de la capital de la cultura catalana 2021, ha preparat el cicle de Cada mes un mos, que se celebra al Mercat de Tortosa. Este mes de març ha anat dedicat a l'abadejo. És un producte que va molt lligat a la història, al comerç de la ciutat, al comerç a través del riu, però que s'ha mantingut en moltes generacions diferents i que, a més, hi tenim empreses que són referents a nivell de tot el país. Hi ve molta gent. De fet, hi ha molts turistes que venen al Mercat de Tortosa a comprar abadejo. Els experts en abadejo també donen alguns secrets per poder cuinar-lo. Pues mira, el secret és ben arremullat i 2 minuts de coure. I això és el secret més ben guardat. Els venedors del mercat creuen que les vendes continuen sent bones, tot i que asseguren que les generacions més joves ja van perdent la tradició. Per aquestes dates, sempre al voltant de Setmana Santa, Querétaro recuperava el seu passat medieval i potenciava un dels seus productes més reconeguts, el vi. Però des de fa 2 anys, a causa de les restriccions per la pandèmia, no han pogut celebrar el mercat medieval i la fira del vi. Enguany han decidit muntar una exposició per recordar les 15 edicions del mercat. A l'Ajuntament Vell de Queretes, a la sala d'exposicions Tomàs Riba, es pot veure una exposició fotogràfica que repassa els 15 anys del mercat medieval de la localitat. Va ser més que res un recordatori perquè ja que no podem celebrar la fira, l'any passat estàvem als balcons, l'any passat estàvem confinats i aquest any que podem sortir una miqueta al carrer i dins de les normes de seguretat hem volgut una mica recordar els 15 anys de fira, doncs una mica per a conservar l'esperit de la fira i que la gent pugui veure i una mica il·lusionar-se a veure si l'any que ve tenim l'esperança que es pugui celebrar la fira com tots els anys s'ha celebrat. Es va inaugurar el cap de setmana passat i durant els dies principals de Setmana Santa fins diumenge també es podrà visitar. Des de l'associació El Medievo, que ha organitzat l'exposició, i l'Ajuntament, que també ha col·laborat, estan molt contents amb la resposta que està tenint entre el públic. Ha venit gent del poble, gent que sortia potser a fer el vermut o una mica passejar per la tarda i aprofitava de fer una passejada per aquí. I algun turista sí que ha vingut, gent de Teruel, gent de la zona una miqueta, que han passat per aquí i al veure la porta oberta han volgut entrar. I molt curiosos al veure una fira que potser ells no coneixien i han vist, pues, i també nosaltres, una mica de fer propaganda. Molt bé, molt bé, molt bé. La Fira del Vi i el Mercat Medieval de Queretes era una de les fires més importants del Matarranya. És per això que esperem poder recuperar-la ben pronte. Són unes fires que jo sempre he dit que es complementen molt bé, la fira tant la del vi com la del medieval, perquè llavors porta molta gent variada, perquè són tant famílies com gent que ve potser a fer una volta per conèixer vins i de pas donar una volta per dins del poble. Són dues fires que es complementen molt bé i que estan molt ben consolidades ja a la comarca i la gent té moltíssimes ganes de que es pugui tornar a repetir. Per crear un poquet d'ambient festiu, han penjat les banderoles pels carrers i han fet una crida als veïns perquè engalanen els balcons amb els escuts familiars. Tot i que no té res a veure amb l'ambient que es creava anys enrere al poble, estos menuts actes simbòlics han permès recuperar i recordar l'esperit de la fira. L'Ajuntament de Xert continua amb la millora de les instal·lacions municipals. Esta setmana s'han finalitzat els treballs al camp de futbol on s'ha renovat la xarxa que envolta el camp. L'actuació ha comptat amb un pressupost de més de 7.000 euros. Es realitzen millores a les instal·lacions del camp de futbol Les Forques. En els darrers mesos, l'Ajuntament ha estat treballant en l'adequació i millora del camp. Precisament esta setmana s'han substituït la xarxa que envolta les instal·lacions, uns treballs que s'han sumat als que ja va realitzar la brigada municipal fa uns mesos al mur interior de les instal·lacions. Ja a principis d'any vam començar amb la pintura de tot el camp per part de la brigada municipal i ja pues, des del pressupost 2021 ja començant a executar-lo i una de les inversions previstes per aquest any ha sigut el canvi de tota la xarxa perimetral del camp de futbol. Anteriorment aquesta xarxa estava molt deteriorada, hi havia lloc, sobretot la part tota de detrás de nosaltres, que estava tota trencada i actualment pràcticament no hi havia
xarxa i pues, ha fet una inversió de 7.100 euros de fons propis de l'Ajuntament, on una empresa externa ha vingut a realitzar aquest treball. El camp de futbol està ubicat en una de les zones del municipi on es registren més ratxes de vent, la qual cosa dificultava els treballs de recuperació de la xarxa, que fins ara s'executava per trams i per part de la brigada municipal. Anteriorment sí que se ficava personal ficant a trams, se ficava per part de la brigada municipal, enganxàvem la reta on podíem, no teníem tots els mitjans que ha utilitzat aquesta empresa per a fer-lo, sempre anàvem pues, reparant la que ja hi havia ficada i pues, ara hem decidit pues, ja aquest any a cometre una inversió gran on s'ha pogut canviar tota la red i crec pues, que serà millor així que anar fent reparacions poquet a poquet que al final pues, es deterioren molt més pronte i pues, esta vegada crec que bueno, esperem que dure molt més temps. Amb aquesta actuació es podran evitar possibles danys en la xarxa en dies de fort vent i, a més, es facilitarà la recollida de balons durant els partits. El pròxim 11 d'abril el Club Esportiu Xer rebrà el Benassal en la jornada 11 i ho farà amb un camp completament renovat. Vilafranca acull fins el pròxim 4 d'abril el campus de futbol de Pasqua. L'activitat està dirigida a joves d'entre 9 i 12 anys, tot i ser la primera edició. L'activitat compta amb quasi 50 xiquets i xiquetes inscrits. Des de l'1 fins al 4 d'abril, el Camp del Cerrito acull el campus de futbol de Pasqua organitzat pel Club Futbol Vilafranca. Una activitat novedosa al municipi i que ha suposat un èxit de participació amb 49 xiquets i xiquetes d'edats diferents inscrits a l'activitat. L'entrenador del Club de Futbol Vilafranca, Fran Martorell, s'encarrega de dirigir el campus que obria les seues portes aquest dijous pel matí. L'acceptació de públic de xiquets i xiquetes, la veritat que ha sigut molt, molt positiu perquè comptem en quasi 50 xiquets i el que hem fet és partir-ho en 4 grups. Estan els més xicotets, està un grup que és de porters que tenim així darrere i després tenim els més majors que engloba de 12 a 14 anys i un altre que va intermig entre els 9 i els 12. I intentar fer pues, una Pasqua que siga un poc més amena a aquesta part interior que si no també pensem que està un poc oblidada. Com a monitors es compta amb jugadors de l'equip amateur del Club Futbol Vilafranca que tiren una mà a l'entrenador per conduir les sessions futbolístiques del campus. Víctor García, Hassan i Pau, juntament amb Fran Martorell, han treballat amb cadascun dels grups en la sessió inaugural del campus. Xiquets i xiquetes de Vilafranca, també d'altres poblacions veïnes de la comarca dels Ports, o fills de vilafranquins i vilafranquines, que viuen a Castelló i es troben al poble en els dies de Setmana Santa, no han dubtat en inscriure's al campus. Tenim xiquets de molts pobles, inclús ha vingut gent que juguen en equips de Castelló, com del futur no tenim, del futur Castelló, en tenim d'Almassora, del Roda també en tenim algun, del Rafalafena, o sigui que han vingut xiquets de molts puestos. I, pues sí, la veritat, no sé si és la primera vegada o no és la primera vegada, però per ser un campus de Pasqua, 50 xiquets és més que acceptable. La directiva del Club Futbol Vilafranca va veure amb bons ulls la possibilitat de dur a terme l'activitat als dies centrals de la Setmana Santa, tenint en compte totes les mesures sanitàries marcades per la pandèmia de la Covid-19. Ens ho va comentar l'entrenador Fran Mené, que ja tenia un poc d'experiència en fer campus a la zona d'Alcalà i Alcosebre, on ell viu. Ens va aparèixer bona idea, també havia millorat la situació de la pandèmia i ha tingut una resposta molt, molt bona acollida que no ens esperàvem per a res, tanta presència de xiquets i xiquetes en aquest campus de Vilafranca. Des de la directiva del Club Vilafranquí s'han controlat inscripcions i s'han dut a terme també altres qüestions organitzatives prèvies al campus i durant els 4 dies en els que es desenvolupa l'activitat. Aquesta temporada 2020-2021, el Club Futbol Vilafranca compta amb un equip aleví competint a les lligues de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, concretament a Aleví primer any, grup C1, un fet que, sense dubte, ha contribuït a organitzar aquest campus. El tindre enguany la novetat de l'equip Aleví també ha ajudat a que hi hagi més participació i després, com tu dius, s'han animat xiquets de la zona i molts dels xiquets que juguen equips de Castelló amb arrels a Vilafranca dels seus pares. A més, la Junta Directiva manté obert el servei de bar durant els 4 dies del campus mentre tenen lloc les sessions futbolístiques al Camp del Cerrito.
I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 1 d'abril. Que tinguin una molt bona nit.